Doncs bona tarda a tots i totes. Comencem des de la CUP Crida Constituent amb una idea molt clara, però a la vegada que pensem que és transcendent. Les peticions del sector públic no es solucionen amb uns pressupostos, sinó amb un canvi estructural de model. Hem volgut començar aquest faristol amb aquesta idea que per nosaltres és transcendent i fonamental, i en el context d'una setmana que dins del context de la realitat del darrer any és la que expressa més mobilitzacions en el conjunt del sector públic. En primer lloc, tenim convocatòria de tota una setmana des del dilluns fins al dissabte, des del dilluns fins al divendres, del 26 al 30, de convocatòria de vaga en el conjunt de la sanitat i de manera molt especial de la sanitat primària. El motiu principal d'aquesta vaga és la denúncia per la insostenible situació que té l'atenció primària, fonamentalment per la manca d'inversions i per la manca de personal. Ara estem a les portes de que les properes setmanes, com cada any, doncs assistim a la enèsima crisi sanitària que voldrà expressar-se per alguns o algunes com un virus, com si la crisi provoqués la grip, quan realment la situació de saturació és crònica, es repeteix cada any i es deu a d'altres motius que són aliens a la salut, com són les retallades, la manca de planificació i un sistema sanitari centrat en la intervenció hospitalària i no primària. Alguna d'aquestes retallades a les que fem referència sovint pel que fa a la primària: 3.000 professionals menys en l'atenció primària del 2010 al 2015, un total de 60 serveis d'atenció vinculats a la primària tancats, i el que significa des d'un punt de vista econòmic 800 milions d'euros menys en la inversió de la primària. La pèrdua del pes de la primària sobre el conjunt del sistema sanitari no vol ser assumida per l'autoritat sanitària, i podem veure com setmana sí, setmana també, des del departament se'ns trasllada un discurs en el que semblaria que la primària és la centralitat de la seva inversió. Tot plegat, el conjunt d'aquestes retallades a les que fèiem referència han tingut expressió en les condicions de treball dels treballadors i les treballadores d'atenció primària, no es cobreixen situacions d'incapacitat temporal, allò que anomenem la baixa mèdica, no es cobreixen o no substitueixen les vacances, ni tan sols les jubilacions, amb el que significa això, que per cada treballador o treballadora que es jubila, no hi ha un nou treballador o treballadora que s'incorpora als serveis sanitaris. Tenim també una realitat de dificultat en l'accessibilitat als infermers i les infermeres i a les metgesses, als metges. Tenim un estàndard que diu que en 48 hores la primària t'hauria de donar resposta a visita mèdica. La realitat dels nostres centres de primària és que això no es compleix. Per alguna excepcionalitat que pugui haver-hi, la norma és que va molt més enllà de les 48 hores, moltes vegades molt més enllà de la setmana i fins i tot amb alguns supòsits en alguns CAPs en els quals s'està donant visita mèdica més enllà d'un mes. Si parléssim de la medicina general i de la intervenció quirúrgica, parlaríem de mesos per algunes intervencions quirúrgiques. També el que suposa que l'accés a les proves complementàries sigui un altre hàndicap per donar una resposta de salut. En la mesura que s'endarrereix les proves complementàries, s'endarrereix també la intervenció en termes de salut i, per tant, un cercle que s'acaba tancant en el conjunt de la precarietat del sistema sanitari català. Ens heu sentit moltes vegades explicar des de la CUP quina és la nostra proposta pel sistema sanitari. Dotar, evidentment, de més recursos, potenciar l'atenció primària, intensivar l'atenció comunitària, desmedicalitzar l'assistència i, per últim, també, d'una manera clara, l'aposta perquè els treballadors i les treballadores vegin revertides les seves retallades i un augment de les plantilles. Diem això, però alhora apostem perquè hi hagi una reversió absoluta del sistema sanitari. I per reversió absoluta situem la sociovergència i el que significa la confusió entre el públic i el privat en el sistema sanitari com una de les grans causes de la seva precarietat. Per tant, l'única manera que veiem perquè sigui possible una atenció universal, pública i de qualitat és que tinguem un sistema sanitari 100% públic en la seva titularitat, en la seva gestió, en la seva provisió i en el seu control. També per aquesta setmana tenim convocatòria de vaga a l'ensenyament, convocatòria de vaga general el proper dijous al conjunt de l'ensenyament i que té també en el procés de mobilització origen
en el que vam viure el 17 de novembre en convocatòria del MUCE, del Marc Unitari de la Comunitat Educativa, que sota el lema "Ara toca educació pública, volem el 6%", es plantejaven tres grans eixos d'intervenció. Primer, donar més finançament a l'ensenyament. Segon, lluitar contra la segregació. I tercer, el dèficit democràtic. Des de la CUP compartim aquests tres eixos, però insistim en algunes qüestions. La centralitat de la dotació de recursos. Sense recursos econòmics, difícilment es pot aspirar a tenir un ensenyament públic i de qualitat. Reversió de les retallades, dels darrers anys a l'ensenyament públic. Construcció amb una perspectiva de gènere. Venim del 25N, difícilment algú pot imaginar que revertim el patriarcat si no fomentem una educació des dels 3 anys fins a la universitat on el feminisme i la lluita contra el patriarcat siguin essència. Però també assumim una altra qüestió, que segurament serem els únics que ho plantegem, que és que s'han d'acabar els concerts educatius. No es pot parlar de voler acabar la segregació en l'ensenyament si no apostem per acabar amb els concerts. No únicament amb el que moltes d'altres forces polítiques coincideixen, com poden ser d'aquelles escoles que segreguen per qüestió de sexe, sinó del conjunt dels concerts, que significa que amb els calés, que amb els impostos, que amb l'aportació que fem el conjunt dels catalans i les catalanes, es financia l'ensenyament al qual únicament poden anar o van uns quants o unes quantes. El dia 28 i 29 de novembre, demà i demà passat, també tenim una vaga específica a la universitat, convocada tant per l'estudiantat com pels professors i les professores i el conjunt del personal administratiu i tècnic de la universitat. Per una banda, l'exigència històrica de la rebaixa de les taxes a la universitat, ja parlem d'exigència històrica, pel que signifiquen les taxes a la Universitat Catalana. I per una altra banda, l'aposta per l'estabilitat laboral del professorat com a centralitat de les reclamacions, i a moltes d'altres. No és possible que una universitat catalana estigui sostinguda en bona part en professors i professores que tenen contractes de 6 mesos o contractes d'un any i retribucions de 500 euros al mes. Això és insuportable. També el mateix dia 29 de novembre, vaga parcial al conjunt del sector públic. 2 hores de convocatòria entre les 12 i les 14 hores. Si anéssim a fer un repàs de les retallades del sector públic, trobaríem fins a 20 retallades concretes els darrers 8 anys. Més enllà de retallades concretes i el que signifiquen des d'un punt de vista qualitatiu, també quantitatiu. I ens sembla que la resposta que s'està donant pel govern moltes vegades és fins i tot denigrant pels treballadors i les treballadores del sector públic i pels seus representants, les seves representants, els sindicats del sector. Que la resposta per la paga del 2013-2014 sigui que s'acabaran fent efectiva el 2026, evidentment és una absoluta provocació. I volem caracteritzar de la CUP que la coincidència d'aquest seguit de convocatòries en el sector públic o al sector públic són expressió de la mala salut del sector públic i de la mala situació del sector públic. Per nosaltres el sector públic no és l'administració en general, un eteri que no es configura. Per nosaltres el sector públic és garantia, condició sine qua non, de que amb una aposta per l'ensenyament, la sanitat, les universitats, els serveis socials, és una aposta també per una societat més justa, cohesionada i com a única o com a únic mecanisme de garantia d'igualtat d'oportunitat. I acabem amb la mateixa idea que hem començat. No es tracta d'un tema de pressupostos, es tracta d'un tema de model. O dit d'una altra manera, les peticions del sector públic no es solucionaran amb uns pressupostos concrets, sinó que és necessari un canvi estructural de model. Aquí acabaríem i restaríem per poder o intentar respondre a aquelles preguntes que tingueu convenient fer. Sí, parlaves de pressupostos ara fa un moment. Avui el govern ha confirmat que obrirà ronda per parlar amb els partits aquest dijous. M'agradaria saber si a vosaltres se us ha dirigit, malgrat que heu mostrat les vostres reticències a negociar-ho, i si heu pogut veure algun part d'aquest projecte de pressupostos. Gràcies. A dia d'avui no s'ha dirigit el govern, o a aquesta hora, a les 16 hores d'avui dimarts, no s'ha dirigit el govern a nosaltres per fer-nos un trasllat d'aquesta ronda. També no ens sorprèn gaire quan hem manifestat per activa i per passiva que nosaltres no negociarem un pressupostos d'engrunes i tampoc tenim coneixement del trasllat
que s'ha fet o que es diu que s'ha fet del contingut dels mateixos. No sabem què s'està plasmant en els mateixos perquè no se'ns ha traslladat. Sí, un parell de qüestions. Seguint el fil de la companya, quan us convoquin per fer aquestes reunions, hi anireu a la reunió? És a dir, sabent que vosaltres no compartiu aquesta negociació de pressupostos i que no, el que necessiteu és un canvi de model, el que aposteu, saber si anireu a aquesta reunió un cop us convoquin. De l'altra, què li sembla la multa de 30.000 euros al ministre Borrell per... informació privilegiada amb les accions de Bengoa, si creieu que hauria de dimitir. I m'agradaria saber què els sembla la proposta que feia el president ahir de que Pedro Sánchez vingués aquí al Parlament a parlar a exposar la seva proposta que tenia per Catalunya. Tornem a dir en relació a pressupostos, nosaltres no negociarem pressupostos. I per tant, tot el que signifiqui aproximar-se a la idea de negociació, ja han dit que no ho farem. És un acord polític i nosaltres complim els nostres acords polítics. La CUP pot tenir molts defectes, segurament, però si diem que fem una cosa, serà això, no serà una altra cosa. I per tant, no estem plantejant que no negociarem pressupostos per anar amb uns pressupostos de màxim i forçar una negociació de màxims. Simplement que la pròpia naturalesa de l'organització ens porta a tenir clar que la proposta que es farà serà de ser ells, no serà una altra. I per anar a veure ser ells, evidentment, no serà una organització socialista, una organització anticapitalista, la que en l'actual context, i forma part també de l'actual context, això és important, anirà a negociar aquests pressupostos. Sobre la segona de les qüestions, la multa Borrell, que al final l'actuació d'aquest senyor es pugui substituir per pagar 30.000 euros, ens situa d'una manera claríssima quin és el nivell democràtic a l'estat espanyol, però també al context de la Unió Europea. No ens serveix únicament acusar antidemocràtics a l'estat espanyol, sinó que moltes vegades també hem d'assenyalar quan la Unió Europea té aquest comportament. Perquè què significa això? Que pagant es pot actuar fraudulentament? Que els que poden pagar poden cometre el frau i aquells que no poden pagar o que no poden pagar, evidentment, tindran una resposta punitiva a través de la presó? Això és el que significa. Ja està bé la primera passa, que significa 30.000 euros, però és insuficient. Hi hauria d'haver-hi una resposta penal en relació a la seva actuació. Perquè la informació que té, el que configura, evidentment, és una posició des d'un punt de vista econòmic privilegiada. I això, el Codi Penal semblaria que té un determinat tipus i que hauria de ser jutjat i condemnat. I en tercer lloc, en relació al Parlament. Nosaltres ja venim explicant que no considerem que l'actual etapa sigui de forçar lligams ni del Parlament de Catalunya amb l'estat espanyol, ni l'estat espanyol al Parlament de Catalunya. Vindrà Pedro Sánchez a reconèixer el dret d'autodeterminació al Parlament de Catalunya? Em sembla que la resposta és que no. Si vingués a reconèixer el dret d'autodeterminació, evidentment nosaltres no tindríem cap problema. Però per venir a explicar no se sap ben bé què i que no significarà un element tan de mínims com reconèixer el dret d'autodeterminació, vindrà el senyor Pedro Sánchez a demanar perdó perquè va fer l'estat espanyol a través de les seves forces repressives l'1 d'octubre? És cert que no era president en aquelles dates, però podria fer aquest exercici de demanar perdó, disculpes actives per la violència. Em sembla que no ve això. I per tant, un exercici inútil. I després també per un tema de legitimitats democràtiques. El senyor Pedro Sánchez té els seus representants al Parlament de Catalunya. Aquells té una part del poble de Catalunya triat, que són el grup socialista Units per Avançar. Per tant, està absolutament representat. No creiem que aporti res. Sempre pensem que en aquest país és tothom benvingut i benvinguda, però evidentment aquells que ni tan sols reconeixen el dret a determinació i que ni tan sols demanen expresses disculpes per la violència que es va donar l'1 d'octubre, creiem que no ha de fer res en aquesta casa. Doncs que insistim en la idea de no negociareu els pressupostos perquè no negociareu les acrones i la reacció a la multa que ha de pagar el ministre.
faci, em permetràs també que faci una petita intervenció també en castellà en relació... Plantejaves el tema de la reunió i el tema de la multa, veritat? Sí, i de les vagues. Hemos querido hoy comparecer desde la CUP Crida Constituent para expresar de una manera contundente que los problemas o las peticiones que se trasladan desde el sector público o sus representantes, o los representantes de los trabajadores y trabajadoras del sector público esta semana, no van a encontrar solución a través de unos presupuestos. No se trata de unos presupuestos u otros que no permiten una intervención realmente democrática, sino gestionar las migajas, sino que se trata de un cambio estructural en el modelo. Es por ello, evidentemente, que estamos dando apoyo a la convocatoria de huelga para esta semana en la sanidad, de una manera intensiva, en la sanidad primaria, desde el lunes hasta el viernes, pero también que queremos dar absoluto apoyo a otras convocatorias, la de pasado mañana, el jueves, en el conjunto del sistema educativo catalán, también el propio jueves, pero en el día de mañana, 48 horas de huelga en la universidad, convocadas para los trabajadores y las trabajadoras de la universidad, pero también por y para los estudiantes, y en tercer lugar, huelga parcial en el sector público catalán el próximo jueves de 12 a 14 horas. Lo que expresa estas convocatorias de huelga es la mala salud del sector público. Y para la CUP es fundamental, absolutamente fundamental, que para poder construir una sociedad con igualdad de oportunidades y que avance socialmente, hemos de tener un sector público fuerte. La apuesta del Gobierno en la Generalitat de Cataluña está siendo en un sentido contrario. No está apostando por intervenir y acabar con todos los recortes que han aplicado prácticamente en la última década, como mínimo en los últimos 8 años. Insistimos en esa idea, no se trata de una cuestión de presupuestos que no permiten gestionar absolutamente nada, se trata de un cambio estructural de modelo. En relación a los presupuestos o el proyecto de presupuestos que se ha dado a conocer en el día de hoy, primero nosotros queremos manifestar que no se nos ha convocado a ninguna reunión, en segundo lugar que no tenemos conocimiento porque no se nos han trasladado del contenido material de los mismos, pero también, por si quedaba alguna duda, que no vamos a participar de la negociación. Y no participamos porque es gestionar las migajas. No va a haber ninguna posibilidad real de actuar para dar una alternativa digna en sanidad, en educación, para las universidades catalanas. Y también, en relación a la noticia que conocíamos las últimas horas sobre la multa que había recibido el señor Borrell, evidentemente, plasma la misma que hay una actuación que no se somete a criterios de legalidad, pero expresa también el carácter de clase de la justicia. Si hay alguien que, teniendo información privilegiada, ha hecho un uso que es ilícito, ello no se puede compensar con 30.000 euros, sino que debería responder penalmente. Si no, lo que tenemos es, como siempre decimos, una justicia de clase. Si no hi ha cap pregunta més, si no tenim ninguna pregunta més, ho deixem aquí. Gràcies.